no fer cap mena d'activitat que pugui causar un incendi, treballs amb una radial, tirar petards en zona vegetal, i si veiem algú que ho està fent, doncs ser una mica proactius i convidar-lo a que no ho faci. Primer alertar al 112, no tinc ni idea del que és la columna, però tu dius, veig una columna de fum, jo estic a tal posició, al carrer 15 de Sabadell, i la vaig direcció a l'altre carrer. I si pots una mica més informació de quin color té la columna, si està inclinada, si té molta potència, doncs anirà millor pels serveis d'emergència. Si olores fum, si veus, ja no dic si veus foc o si veus fum, anar en direcció contrària d'on estàs olorant el fum, no anar a veure què està passant, perquè potser és una cosa que es fa més gran i t'atrapa. Cremes de vegetació, no fer-les òbviament, quan hi ha un pla alfa activat, però sobretot també fer-les de cara a l'hivern. Ja des del 15 d'octubre al 15 de març és quan es poden fer, es demana un assabentat o es comunica i no es fa autorització. I per això crec que la nostra feina, en una ciutat com Sabadell, és tan important.